aquesta nit. Quina sentida de rosa hi ha amb l'aire gelat que es posa sobre el pols esfereït. Ai, aire d'aquesta nit. Dins la teva covardia i amb la gira del teu llit, home nafrat de cada dia, tremola el mot que el llavi no diria. Hi ha una estrella que anuncia dins l'aire d'aquesta nit. Una estrella! Perquè l'escletxa que el cor veu i l'absoluta meravella de la bellesa de la creu, sols pot dir-la una estrella. Tu i jo i els altres follament direm les coses quotidianes del nervi de la dent. Direm el nostre pensament que vola baix i que té ganes de senyoria i nodriment. Però l'estrella solament, tremoladissa i impalpable, pot anunciar el neguit d'un naixement entre el bou i la mula d'un estable. Que les trompetes i els timbals i el llavi roig de gelosia cantin la glòria de l'or fals i el collaret de pedreria. Però el qui cerqui l'oli pur que el lliurarà de tot conjur, mentre la infàmia es descapdella, que aixequi el front totes les nits i es fregui els ulls adolorits i tingui fe per esperar l'estrella. Avui el llavi cansat vol estrafer l'alegria. Homes de bona voluntat. Avui la llengua impia sembla com que demani caritat per esborrar la gran melancolia del nostre món atabalat. Del nostre món de crits i artelles, de mandrejant d'humanadís, del nostre món cansat i gris, de miserables coses velles emmascarades de verniz, del nostre món tan lluny de les estrelles. Malgrat això, l'alegria la vull vermella en el meu cant, trencant la monotonia del somriure vergonyant. Malgrat el vestit impotent i la misèria carnal, malgrat el pensament de màquines i asfalts, jo vull sentir viva i lluent estrella de Nadal, esgarrinxant el blau del firmament. És per això que us dono la bona nit, perquè entre tots cerquem l'alegria i l'estrella en l'infinit i el perfum del misteri d'aquest dia. Què us diré de la nit meravellosa si la veu que es vestia de blancs igual que neu fosa i en el pit s'hi ha fet negra la sang? Però tens el record d'altres dies, que els teus ulls eren nets, transparents, i tot ple de misteris dormies, amb el somni enganxat a les dents. Si el despit que se't menja tu acabes per somriure un paisatge llunyans, veuràs l'àngel tot neu a les ales, amb la cinta de seda a les mans. Si t'oblides d'avui, de la febre que et priva de viure, que et crema la sang, veuràs la molsa del pessebre amb les figures de fang. Veuràs la muntanya segura blanca de vents emblanquinats, amb la llum dels teus ulls de criatura completament desentelats. Si et penses caçar l'estrella, no vagis baladrejant. Humiteja't la parpella amb 3 llàgrimes d'infant. Ajut-te fins al temps que eres infant. Jo, en aquell temps, pensava que el miracle de l'àngel que anuncia el fill de Déu es feia lluminós, amb l'espectacle de 4 pins aclaparats de neu, d'un pendís tot rissat d'escabelloses i una dent de guineu desfent el glaç, i unes esquelles tímides, ploroses, musicalment acompanyant el pas d'uns xais engorronits pel mal temperi, que muts es barpillaven l'ull encès i oloraven ventades de misteri, tranquil·lament, sense comprendre res. I entre aquest món divert de tot delira, veia 4 pastors embardissats, igual que les figures de la fira, que moixaven la llana dels ramats. I vora el foc, torrant les avellanes, desesprejaven l'esperit i el peu, amb un sac de gemecs ple de sardanes i amb l'alegria d'un corró blau cel. Era un paisatge que jo em feia vida, de molses tendres, de morat encís, de muntanyes amb puntes arrodonida que eren semblants a les del meu país, però més musicals, més inflamables, amb uns argelaguers desesperats, que s'hi senten el sofre dels diables, senten el vol dels àngels platejats. Un món amb les entranyes més descloses, un aglavat més viu i més despert. Així, jo imaginava aquestes coses en aquell temps granís hivern, I fulgurants de diamantina gebre, enguarnien els somnis del capçal els pastors de Betlem, del meu pessebre, quan venia la vetlla de Nadal. Els meus pastors de Betlem havien sentit un àngel, duia una cinta a les mans amb les lletres d'un miracle. Només els 4 pastors li van veure bé la cara. L'àngel els frega el cabell amb la punta de les ales. Només els 4 pastors sabien el que passava. només ells. Aquella nit els pirates del mar, damunt la negra barca engalanada, navegant a l'atzar,
no van tenir pit per enfonsar cap punyalada. Els pirates del mar van respirar la gran humitat de l'aigua salada sense poder dormir. Aquella nit, les caravanes del camí sentien un gran pes i era verdós i encès l'ull de la pantera, però ningú no sabia el que era. Ningú no va veure res. Ni el rostre emmascarat, ni el braç despullat, ni la galta de seda que es fonia van poder prendre l'alegria. I només els pastors, precisament, perquè no duien greix al pensament, perquè sabien les 4 paraules per dir el nom dels vents, I el nom dels torrents, I el nom de les herbes menudes, i el nom de l'ocell estantís, i el nom de les muntanyes del país tan conegudes. Però ells, lluny de tothom, ells no tenien nom. eren cossos a sol i a serena, boi gronxant nostre somni d'infant. Els pastors de Betlem, caminant, amb el sac de gemecs a l'esquena. I només aquests pobres pastors de les nostres estones més pures. els de la calma i els dolors del nostre cor de criatures, tenen el front lluny de mal. Tenen els ulls plens d'alegria per veure l'astre virginal, per veure l'àngel que anuncia tot el misteri de Nadal. Tot el misteri de Nadal.